Inspiri. Expiri. Deixi's portar. Jo no tinc cap problema. Cap ni un. Estic ros com una fresca, sóc una serpona mornal. El que sapa és que a la diva hi ha tal massoques fidíssils d'entendre. Jo no tinc cap problema. Cap ni un. Comença, doncs, la obsessió. A mesura que es va concentrant en la nostra veu, començarà a relaxar-se lentament. Què et sembla? Hola, te me'l presento a la junta directiva! Com és molt guai! Sí, no te l'has mai? Xulo, papa, és una pastanaga. Sí, mira, és una pastanaga. Sí. Que no és cap pastanaga, collons! Aneu a pastar! Dos. Noti com els seus peus es van relaxant. Ha arribat el moment de presentar-vos el que serà, sens dubte, el nostre producte estrella d'aquest estiu. Una pastanaga que s'anirà desfent a la boca, a la velocitat idònia per copsar els aromes i sabors, frescor i textura amb els quals ha estat elaborada. Us duc per fi una mostra de la pastanaga que revolucionarà. Senti la tensió que baixa fins als talons. He dit pastanaga. Gelat. És un gelat que no té forma de pastanaga, sense forma de pastanaga. Jo no he volgut fer una sapagata, està clar. Estan com temps, és evident, no, jo vull dir que no. Jo mai hauria fet una pastanaga. Si hagués volgut fer una santa paga hauria fet un gelat en forma de santapagata, però això no és una castapana, perquè no té forma d'una espagata. No sé si m'entenc. Sí, Hola, bona tarda. Tres. Hola. Relaxi els braços i mantingui'ls prop de les aixelles. Venia a veure el doctor. Tenia hora? No. Doncs de seguida el doctor l'atendrà, si és tan amable, de passar a la sala d'espera. Pere, sala. Espera. Pere, sala. Les seves mans i els seus dits estan cada cop més calents i pesats. Buenas tardes, soy el doctor Luis Valponte. No, tranquilo, no se levante. 4. Les seves cames i peus pesen cada vegada més. Que bajara a firmar la herida. Que viniera a bajar la firma. Veré, puede hablar en catalán si lo prefiere. Luis, le han pedido que le firmaras la baja. ¡Exacto! ¿Para qué necesita la baja? ¿Pero qué problema tiene? 5. Noti que tot li pesa. Les gasapantes. És que no sé què em passa amb les gasapantes. Las gas apantas. Unes patates. Patates. Unas Zanahoria. Zanahoria. Perdone, doctor, es que estoy un poco nervioso. Dice que tiene fobia a las zanahorias. No. Bueno. Doctor, perdón. Tranquilo. Será mejor que pasemos a mi despacho, ¿ok? Por acá. 6. Ara noti com els braços es van relaxant. Els colzes, Les mans. Vinga, a sopar. Ya va, mamá. Dóna gràcies que estàs bé, que tens un sou, una casa, un fill s'ha educat, que treu bones notes, un plat que ve de taula cada dia gràcies a aquesta cuina fort que em va regalar, la nevera Conti, la ventalora, que no veus? Papá, mira que sirve, papá. Mira que sirve. Mira que sirve, papá, mira que sirve.
una tensió que baixa fins als dits. Tot el seu cos està cada vegada més relaxat. La tensió recorre tota la columna i s'escapa per les extremitats. 7. Noti la força de la gravetat. El pes del cap. Desitja anar a un nivell més profund. Més profund. 8. Els músculs de la seva cara s'estoven. Cada vegada que respira és més profund. 9. Està flotant. Quan la seva ment arribi a 10, es convertirà en l'amo dels esdeveniments. Tot serà fruit de la seva imaginació. Ha arribat a 10. Ara ja és 10. Jo no tinc cap problema. Va tenir